Carta del 23 d'octubre de 1977. Centenars de persones han arribat de tot arreu a l'aeroport del Prat per veure en persona l'home que té pendent tot el país. Bona tarda, senyores i senyors. A partir d'aquest moment, el Circuit Català de Televisió Espanyola posa en marxa un programa especial amb motiu de l'arribada a Barcelona del president de la Generalitat, Josep Tarradellas. L'antic Palau de la Generalitat recuperava el seu destí original després d'haver acollit durant el franquisme la Diputació de Barcelona. Ja he vist la Marta. Ja he vist la Marta, ara. Es fa el silenci. Sembla que el president va a parlar. Ciutadans de Catalunya, ja sóc aquí! L'ambient era molt eufòric. En Tarradellas va fer un discurs molt institucional, però nosaltres volíem més marro. Jo també vull l'estatut! En aquests instants ha començat a ploure torrencialment sobre la plaça de Sant Jaume. Plou el que podríem dir a bots i barrals. I malgrat això, el poble impertèrrit segueix amb el seu president, segueix cantant l'himne nacional de Catalunya. Josep Tarradellas no era l'únic exiliat republicà que faltava per tornar. Més de 500.000 de persones van travessar la frontera en acabar la Guerra Civil. Només una part han fet el camí de retorn. El cartellista i fotògraf Carles Fontserè va tornar de l'exili als anys 60. Ja era un artista famós i vivia a Nova York. Jo no volia tornar a Catalunya per morir. I vaig pensar que si volia tornar a Catalunya, doncs aquesta era la meva idea, un moment o altre, tenia de tornar prou jove per poder refer una vida a Catalunya. Carles Fontserè es va tornar a instal·lar a Catalunya abans de la mort de Franco. Tot i el reconeixement internacional a la seva obra, el retorn no va ser senzill. De tots els canvis que jo he fet i bellugamentes, la tornada a Catalunya ha estat la més difícil. Una cosa és que, com en tant que exilat, m'hagi pogut espavilar, i l'altre és considerar la posició dels exilats com a tal, que no han rebut dels governs espanyols cap ajuda, sinó tot el contrari. Fontserè no ha votat des del seu retorn, en part com a protesta per les dificultats que els exiliats anònims tenen i han tingut per tornar al país. La democràcia ha desconegut completament l'exili, oi? I tota la propaganda que s'ha fet més o menys a favor dels que van lluitar, etc., és això, pura propaganda.